Benvinguts un diumenge més a Mosaic i avui començam amb una celebració. I és que són diversos els capellans que enguany compleixen 50 anys des de la seva ordenació. Amb ells han compartit una bona estona i ens han parlat de tota la seva experiència. El passat 26 de juny es compliren 50 anys de l'ordenació sacerdotal de Joan Puiggròs, Bartomeu Suau, Jaume Serra, Pere Siré i Felip Guasp. Tants d'anys donen per a molt, però hi ha dues coses que no han canviat: la seva confiança en Déu i la seva amistat forjada als anys de seminari. Avui quedam amb ells perquè ens contin alguns dels seus records. Tants anys exacte no ho sé, però podria tenir 10, 11, per aquí. I si em dius per què vaig anar allà, no te'l podria contestar. Pues perquè altres hi anaven i tu hi vas. I a mesura que vas passant, vas aclarint i clarificant la situació. L'ordenació, bueno, molta d'il·lusió, perquè t'havies estat tant d'anys esperant aquest dia i després també amb molta normalitat, però te sents ja canviat totalment en mans de posar-te a fer el que Déu vulgui, el que el superior vulgui. Molta normalitat també, amb molt de goig. La seva ordenació es va produir en un moment històric a l'Església. Es celebrava el Concili Vaticà II, promogut per Sant Joan XXIII, que va suposar tota una renovació eclesiàstica. Ells varen ser uns dels primers sacerdots que celebraren l'Eucaristia en llengua vernacle. I molt bé, mos ordenàrem amb la gran il·lusió que l'Iglesia estava en concili. Era, per tant, un temps de renovació, però nosaltres encara vàrem viure un any o dos tot el rit antí, tota la liturgia antiga, però vixèrem amb molta il·lusió aquest canvi, perquè veiem una gran renovació de l'Iglesia, del treball, de la manera de fer feina, i a mi em va tocar anar sola. Sola, que i de llavors ja, però jo quasi va ser molt de temps la meva segona pàtria, perquè allà on és primer amor, allà on has tingut unes il·lusions fortes i unes experiències vives, i allà pues, anàvem posant en marxa el concili, sol i en el port de sol, pues, allà anàvem posant en marxa tot el que havia sortit del concili, fent xerrades, fent reunions. Vàrem viure no es concili pròpiament, però s'estava preparant el concili, perquè el concili no va ser una cosa de dir ara avui farem un concili, el papa Joan XXIII el va anunciar per una fetge determinada, però l'ambient de concili, dels teòlegs i d'això, ja venia d'abans. I nosaltres en el seminari vivíem més o menys aquest estil, i per tant, quan mos ordenaren i que va concedir el concili, allà on anàrem vivíem aquest ambient. Recorden els anys del seminari com uns anys de canvis, plens d'obres. Moltes de les aules del Seminari Nou foren estrenades per aquest grup de sacerdots que començaren la seva carrera a l'actual Col·legi de Sant Agustí. Quan recorden els seus dies de formació, no poden evitar enyorar els companys que ja varen partir, Josep Cabrinetti, Miquel Orell i Josep Morell. I se pot dir que varen créixer, nosaltres en el seminari estudiant i convivint allà, varen créixer en sos picapreders que anaven fent el seminari. Començàrem ocupant una primera part i així com anava creixent el seminari fent taules, nosaltres anàvem fent cursos, fins que l'any 64, que ara fa 50 anys, ens varen ordenar. Rajoles noves i posàvem els nostres trastes, podríem dir, per anar estudiant allà de dins, i varen créixer en el seminari, senzillament. Encara que varen començar el camí junts, la vida els tenia preparats diferents destins. Alguns foren missioners a llocs tan llunyans com a Burundi o a Amèrica. Altres no es mogueren de Mallorca. Vaig començar a la Pobla. Vaig estar un any o un any i mig. Em vaig anar a Amèrica. Als 70 vaig tornar aquí a Mallorca, però de l'hospital d'allà a l'hospital d'aquí. Ja he estat sol i Port de Solla, després Sencelles. He estat en el port del Cudi, un temps curt hi vaig estar, llavors més anys a Sant Sardina, després vaig ser retor del Cudi vaig passar
a Santa Teresa de l'Infant Jesús de Sant Armadans i ara està a punt de fer 15 anys que som aquí. I quan comencen maquinetes, comences a comptar 6 anys en el Burundi, 10 en parell aquí, 13 aquí de Sai, 10 i sumes i te surten els 50. Te surten els 50. I vaig haver de pagar un dinar a les meves condeixembles, perquè havien dit, el primer que serà retor del curs, serà el que haurà de pagar un dinar. I d'ell vaig estar 18 anys aquí, de retor, i després me van encarregar el mateix temps que me cuidàs de Viniali. I era el primer lloc, que quasi el primer capellà que duia dos pobles. La celebració del seu aniversari els ha fet adonar-se de la gran estima que els seus fels els hi professen. També els ha fet reunir-se més sovint i valorar la seva amistat. Ara queden cada setmana per recordar aquests anys tan intensos. Dinen i caminen, i reflexionen junts sobre l'agraïts que estan de que Déu marqués el camí de les seves vides. I ara, doncs, en cada 50 anys, què que vol que te digui? Però és que en els aires que ara ens ofereix el Papa Francesc, tornem a renéixer en aquell concili que visquem. Per tant, penso que hi ha tot un glob d'aire fresc a dins l'Iglésia, sense llevar res dels altres, però és que ara hi ha una manera que renova aquella il·lusió primera que vàrem tenir. I ens fa molta il·lusió tota aquesta Iglésia insortida, ens fa molta il·lusió aquest viure amb més austeritat, cap als pobres, menys pompa i més realitat. El dia del Corpus vaig juntar la celebració del Corpus una acció de gràcies, no feia compte que la gent s'implicàs més que en l'acció de gràcies i la sortida de les misses d'aquest dia va demostrar fins a quin punt apreciava el que fèiem els capellans. Perquè no m'atribueix que a mi, a tots, mos pensant que a vegades que no mos estimen i veure el cas que te fan, el que preparen, com t'estimen. Estic content d'aquests 50 anys, de ser capellà, de ser persona, de ser cristià, d'estar amb la gent i tira. I el que vengui ja vendrà. I ara vos presentam a Míriam Viviana Benítez. Amb ella varen compartir els dies previs i també el dia de la seva professió. El passat 16 de juliol, Sor Míriam Viviana Benítez va realitzar la seva professió de vots solemnes al monestir de la Puríssima Concepció de Palma. L'acompanyàrem per conèixer com se sentia davant d'aquest moment tan important. Solo sé que no me imagino porque nunca lo he vivido. Sé que hay cosas que me dicen que se va a hacer así, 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 pero yo hasta ahora no me doy la idea. No lo he visto nunca. Va a ser la primera vez que lo voy a ver y va a ser conmigo. Pues yo estoy emocionada porque sé que me van a poner un anillo. Yo sé que cuando se pone un anillo va a ser porque es un casamiento, ¿no? Un casamiento ya para siempre, ¿no? Una cosa que no se va a romper. Pues yo estoy emocionada por eso, porque sé que me voy a casar. y nada más. Sor Míriam arribà de l'Argentina ara fa 7 anys. Des d'un inici va cercar aquí grups d'oració i contemplació, perquè notava que a la seva vida hi mancava qualque cosa. Va ser un capellà que li va demanar per primera vegada la pregunta que no s'atrevia a fer-se a si mateixa. Vols ser religiosa? Ella va respondre que sí. Que la verdad que no deseo nada más, no deseo nada más porque no encuentro afuera ni encontré porque he experimentado cosas, pero no, nada me llenó. Ahora realmente dentro mío, en mi manera de ser, me realizo aquí como religiosa y en mi espíritu, o sea, me siento en paz, que esto es mi vida, que soy feliz, que nada más me llena. El convent de les franciscanes ha anat superant les diferents parts del seu procés de formació. La postulació, el noviciat, els primers vots, amb l'ajuda de les seves germanes de dins i la seva família de fora. Al principio no lo llevaron bien. Bueno, hasta hoy en día más o menos le cuesta mucho porque yo no vine aquí para ser religiosa, vine para estar con ellos y vivir una vida de mundo, ¿no? De vivir normal, una vida familiar normal. Y claro, le cuesta. Le cuesta. Que yo esté en un convento
que ellos me puedan ver, sí me pueden ver, pero yo de salir a visitarla y estar, a tomar mate como nosotros tomamos, no, no puedo. Yo opté por esta vida, pues, y soy feliz. Yo me ven que soy feliz, pero ellos no. El convent de les Caputxines de Palma ha trobat la seva llar. Ens conta que ja la primera vegada que el va visitar es va sentir com a casa. Allà viu cada dia amb l'il·lusió encomanada a servir a Déu i aquells que necessiten de la seva ajuda. Y con toda la gana venimos a alabarle desde las 7, estamos con Jesús, con oración en silencio y laudes, pues hasta las 9. Y lo que más me gusta es el tiempo de oración, estar con Jesús. Es el tiempo más, porque después, bueno, sí me gusta hacer belenes, me gusta hacer todo lo que es manual, rústico, todas las cosas estas. También hacemos los planchados que de niños, pues la ternura de decir, aquí se va a bautizar un niño, se va a venir un cristiano a nuestra vida, o sea que se va a hacer un hermano más nuestro y te da gusto planchar un vestidito de niño que se bautiza. Solo quiero decir que cambie, pero que cambie para entregarme más y enamorarme más de Jesús, entregarme más a las hermanas, que sea coherente con esa vida que acepto, que el Señor me regala, el don, la gracia que me regala, que sea coherente con ello, que viva solo para Él, alabarle, darle gracias, ser feliz con eso. Ya no quiero más. La seva professió de vots era un moment molt esperat. Per molts d'anys ha estat convençuda de que Déu l'ha escollida per complir aquest camí. I ara, a la fi, s'obren les portes de la seva nova vida. I des d'aquí li desitjam molta de sort a Anna Míriam en aquesta passa tan important que ha realitzat a la seva vida. I ara vos presentam com ha quedat una de les esglésies més visitades de Palma, l'església de Sant Miquel, que després d'uns mesos de reformes ja torna a lluir tota la seva bellesa. Després de tot una posta a punt, la parròquia de Sant Miquel a Palma ha descobert aquest estiu una cara totalment renovada. Durant 10 mesos l'església ha estat coberta de batides, teles de protecció i de pols, però ha estat un mal necessari, ja que era una urgència posar fi a certes carències estructurals del temple. Bueno, els primers símptomes que van tenir va ser que hi va haver un desprendiment de la part de dalt de l'església, sobretot en el cor, vist això que va ser molt alarmant. Gràcies a Déu va ser això, alarmant. Ha estat molt menys després de l'intervenció que s'ha fet. L'intervenció ha consistit en reforçar un poc la volta i després en netejar i pintar tota l'església. Gabriel Ben-Nassar ha estat l'encarregat de dirigir el projecte. Des dels seus estudis preliminars es va observar la necessitat que tenia l'església de reformar les seves cobertes. Els majors desperfectes estaven causats per l'entrada d'humitat. Ens trobàvem a l'església Sant Miquel de Palma. Aquí fa cosa de 9 mesos ens vàrem trobar que hi havia una sèrie de problemes estructurals. Se va fer un estudi, vàrem poder comprovar que les voltes, o sigui, en el ronyon de les voltes els hi faltava pes. Aquí, arrel d'aquest estudi, el que vàrem fer és afegir pes en aquest ronyon de les voltes, perquè, clar, les voltes estaven croades. I el que se va decidir és, a part de rellenar, diguem, el ronyon de les voltes per assegurar la estructura, canviar la coberta estrenguent les perllongues, i a part d'això hi vam procedir a l'envelliment interior de l'església. El procés de neteja també ha estat fonamental. S'han llevat totes les salinitats i els morters. Afectats han donat pas a una església molt més vella, però també molt més segura i lliure de despreniments. A més, els cruis que ja començaven a aparèixer també han estat reparats i fixats. Estem damunt del cor de l'Iglésia de Sant Miquel de Palma. Aquí en el cor el que s'ha fet ha estat netejar el paviment. Clar, quan vàrem entrar aquí, molts pensàvem que tot era de marès,
de Santanyí i resulta que no, de Santanyí hi ha unes faixes, però llavors entre les faixes fan un quadrat i és de fang. S'ha netejat el paviment, llavors la balustrada també s'ha netejada tota i d'aquí se va veure la vista de l'església, on ja se veu que tots els cruis, tant del parament verticals com de la volta, estan cosits. La humitat és el problema més greu a què s'enfrenta l'edifici. Per evitar la seva condensació, s'han obert les finestres i les llanternànies, petits forats al sostre de la cúpula, que ara serviran com a punt de sortida d'aquest aire carregat d'aigua. Sí, bueno, ara estem damunt les voltes de l'església de Sant Miquel de Palma. Aquí el que s'ha procedit, com he dit abans, és a rellenar els ronyons, el ronyon de la volta, perquè estaven més buits de la normal. O sigui, els hi faltava relleno, clar, i el relleno, la falta de relleno no podia contrarrestar l'esforç que feia la volta cap als costats. Arrel d'això van sortir tota aquesta sèrie de cruis. I els hi faltava entre un metro i un metro i mig de relleno i el que s'ha fet és, com podeu veure, s'han rellenat els ronyons. A part d'això, també sabeu com s'han canviat totes... Bueno, les vigues s'han aprofitat, el màxim de vigues que s'ha pogut aprofitar, que han estat pràcticament, jo diria, que el 99%, i les perllongues sí que s'han hagut de canviar perquè estaven molt afectades per la humitat, perquè, com he dit abans, estaven molt separades i la taula baixava de la banda darrere i quan plovia molt o feia vent, l'aigua entrava per la banda darrere de la taula. Sant Miquel és una de les esglésies més estimades i visitades del centre de la ciutat. Cada dia, milers de turistes passegen i es fotografien davant dels seus murs i de ben segur que sorprendran mirant el resultat d'aquesta restauració. Això se pagarà en l'esforç, i s'està pagant ja, des d'aquí ho volia agrair, en l'esforç dels feligresos. El Birbà ens ha fet un préstec i nosaltres el anem pagant. Ja serà pagat bastant i a poc a poquet, amb aportacions molt generoses, també subscripcions que anem fent, se va pagant això. Desitjo que la gent de Palma i els feligresos de la parròquia Sant Miquel els hi hagi agradat i els agradi aquesta reforma, que tenen iglesia per molt de temps. Sant Miquel és un emblema pels malmassans, un punt de referència, una església que des de la conquesta de l'illa de Mallorca ha vist passar la història per la seva façana. I ara, més forta que mai, ho continuarà fent, sense tema que les inclemències del temps ni el pas dels anys puguin afectar la seva enteresa. I de ben contents de veure com ha quedat l'església de Sant Miquel. I de Palma ens n'anam cap a Santa Margalida, perquè allà s'ha celebrat la processó més típica de Mallorca, les festes de la Beata. Nosaltres vàrem poder visitar totes les carrosses, veure tots els seus preparatius i també compartir una bona estona amb la Beata Major. La festa de la Beata és una processó típica de Mallorca, que se celebra la primera setmana de setembre a Santa Margalida. El motiu de la festa és la beatificació de Sor Catalina Tomàs i Gallard, personatge molt venerat a Mallorca. Bé, hola, bon dia a tots. Avui estem a Santa Margalida, estem en el primer diumenge de setembre i com és tradició, pues, som a les festes de la Beata de Santa Catalina Tomàs i estem a punt de començar la processó més típica de Mallorca. Estem a la plaça de l'Iglesi i bé, ja tenim les carrosses aquí totes i estem preparant perquè pugui la Beata i comencin a venir els angelets, les virtuts espigadores i començarem la processó. Nosaltres vàrem passar l'hora baixa amb ells per conèixer des de dins com es viu aquesta festa tan entranyable.
Bé, com és tradició, dins la processó de la Beata, tenim la carrossa més antiga i per nosaltres la més estimada, que és la carrossa de la glorificació, en el moment que representa quan Santa Catalina Tomàs va pujar en el cel i va arribar a la glorificació. Bé, com veus aquí, la carrossa de la glorificació està feta tota de paper de seda. Com us podeu imaginar, no podem veure els seus interiors, però és tot una base de rejilla i tots els papers estan enganxats en aquesta rejilla, un sí o un no, i són 1.000 i pico de papers de seda, tots ells formats junts, que van acompanyat de paper de plata en forma d'estrella i a damunt hi van 15 àngels acompanyant la Beata dalt de tot, a la glòria, amb una corona, i els àngels duen en les mans els instruments com trompetes, arpes, que representen el moment en què Santa Catalina Tomàs va pujar en el cel. Les hores prèvies a la processó són frenètiques. Es preparen els darrers detalls. Les colles amb la vestimenta tradicional mallorquina van a recollir les gerres. Les carrosses, cada una amb la seva respectiva Beata, i els dimonis es concentren a la plaça de l'església. A dia d'avui tenim 12 carrosses que ens conten en petits fragments història de la vida de Santa Catalina Tomàs. Per què 12? No ho sabem tampoc, però és un número que mai hem passat, a vegades hem estat menys, però sempre el 12 ha estat un número clau per nosaltres. Bé, com heu pogut veure les altres carrosses, totes les carrosses són trossets de la vida que representen la vida de Santa Catalina Tomàs. I aquí veus la carrossa, una de les carrosses més importants i també més estimades per els margalidans, que és la flor de Mallorca. La flor de Mallorca va sortir d'una idea de que en les flors que feien l'ofrena de flors a la plaça, la imatge que tenim de Santa Catalina Tomàs, pues, en gran part s'atudaven perquè no s'empleaven per res. I què varen fer els carrossistes? Varen decidir emplear totes aquestes flors per elaborar aquesta gran carrossa, que com podeu veure ve a ser l'ofrena del poble de la vila i d'altra gent que ve a posta a fer una ofrena a Santa Catalina Tomàs, i endomassant i vestint tota aquesta gran carrossa plena de gerres, gladiols, clavells i mils i mils de flors. Com podeu veure, aquí tenim una rèplica de l'església de Sant Nicolau de Palma. Com conta la història, diuen que Santa Catalina Tomàs, quan esperava per entrar en el convent de Santa Magdalena de Palma, pues, se va seure una pedra, com aquí veig representada, a la plaça del Mercat, just a darrere de l'església de Sant Nicolau. I bé, això és la representació d'aquell moment en què la Beata seu a la pedra esperant per entrar en el convent de Santa Magdalena de Ciutat. Les Beates, els angelets i tots els joves que surten amb les carrosses acaben de vestir-se amb la roba tradicional. Són moments que es viuen amb gran intensitat, sobretot per la Beata Major, representada per una lota del poble. Dic, som set companyes que fa algunes més de 18 anys que m'han cuidat d'això, des del sorteig i dur-se les llistes de totes les nines que s'abasteixen, perquè això ho tenim tot informatitzat, tens una base de dades des de les nines de 5 anys, quan s'abasteixen fins al dia que arriben per a ser el sorteig de la Beata. Sí, és un vestit que va amb adornos perquè és un vestit, és una còpia de els que poden trobar així com tenen el cos incorrupte de la Beata Palma. Quan totes les carrosses que representen a Santa Catalina una vegada morta duen aquests vestits amb adornos. A part també duen collar i com sempre el rosari penjat amb les mans. Ara molt de nervis, sí, però molta alegria, estic, ja tinc una il·lusió de començar. No m'ho esperava, va ser una cosa molt inesperada i bé, molta alegria. És una sort que te toqui. La processó té el seu inici al voltant de les 8 de l'hora baixa i surt des de l'església. Cada carrossa representa una escena de la vida de Sor Catalina Tomàs i van acompanyades de colles de xeremiers i bandes de música. Entre carrosses, colles i la música, hi van parelles de pagesos portant gerres en separant-se. Els dimonis els van prenguent
i les duen els dos o tres dimonis encarregats de trencar-les als peus de la Beata Major. La trencadissa consisteix en que el dimoni fa voltes davant d'ella, aguantant-se només damunt un peu. Llavors, la Beata alça la creu i el dimoni pega un bot en sec i li trenca la gerra just davant els peus. Tot plegat representa el passatge de la vida de la santa i la processó més típica de Mallorca. Va ser un dia ben màgic a Santa Margalida. I fins aquí el nostre mosaic d'avui, per a nosaltres, tornant com sempre, el pròxim diumenge amb més notícies. Si durant la setmana teniu qualsevol consulta, teniu les xarxes socials del Bisbat de Mallorca. Ens veiem.